momento. Com va començar tot el lío en el final? Perquè m'has contat les històries en vegada. Com va començar en el final? Les coses comencen pel principi. Joder, tio. Ja havies pegat en el daiquiri. Ja l'he pegat una mica. Bé, tio. Tu coneixes en Toni, en Toni Zen. Què? És un tipus molt inquiet i... Li feies les inspeccions, tio. De vés el 83 o por ahí. Armava un pollo allà a Son de la Pau, feia sopars i tal, i venien... Jo he vist un vídeo d'això. Sí, sí. Apareixien músics, convidàvem músics, fèiem una torrada, i un d'aquests vespres la gent intercanviava els instruments, i un bateria tocava el piano, el bassista tocava la guitarra. Començàrem a cantar malament a posta, la música sonava malament. Els qui tocava la bateria tocava el baix, els qui tocava el baix tocava la guitarra. I se va poder fer, una música infumable. En aquest moment hi va haver un músic que va dir la paraula Lucifer. En Pieres va arribar, en Miquel Pieres. I va dir, això és horrorós. Aquest grup s'hauria de dir Lucifer, perquè fa una pudor. Perquè són una merda. El nom que me van dir a mi, Lázaro i els companyeros, això tenia que ser, inverosímil col·lectiu Pastanaga Band. I jo vaig fer i vaig dir, no, això no, això és molt llarg, jo no me'n recordaré d'això. Fins i tot tocaré amb aquesta banda i no me'n recordo el nom. Diu, això tindria que ser Lucifer. Organització Simfònica Singular i Femelles a Rou. Quan me'n van donar compte, van tenir 6 o 7 temes que havien sortit així de no res, de 4 bromes. Quan van muntar primer Lucifer, pues no se va fer per fer actuacions, ni per fer ni anar, ni l'encermós a tope, sinó només era tocar 4 barets de companyeros. Just en el 85 van fer una maqueta amb en Àngel Maldonado, amb Tolo Vergues, amb en... Jo la vaig sentir, aquesta maqueta, a casa d'en Toni. En Toni Zern, amb Pep Aguiló, i tenia molt poc temes. Però aquesta maqueta va circular com si fos una espècie de disco pirata. Aquella maqueta, fora d'on ens compte, se van anar fent còpies i còpies i còpies i còpies per dir Mallorca, de tal forma que quan me'n van adonar compte hi havia mi Mallorca que ho coneixia Lucifer. Va arrencar amb un casset domèstic que estava donant voltes per tot, no? I que ja moltíssima de gent s'estava copiant, no? El que ara se fa amb els CDs, se fa amb els cassets.
Però la veritat és que va ser una autèntica jugada, aquesta maqueta, perquè era curiós. Anàvem a un bar de copes, i posaven aquesta maqueta i anaves a dir, i deies, escolta, i això que has posat? Això és un grup que no existeix, que sí, que tal... Un grup que no existeix. I que són l'hòstia, i però no ho sé, misteri, saps? Misteri. La d'interdèmia és que em fa bon. No el Toni i en Tolo estaven liats amb altres projectes i en aquell moment no podien. Ens van conèixer en els suros. Tu duies cinc gintònics aquí en fila i va dir, no te puedo dar la mano, compañero. Van agafar aquest cas ell mateix, el vàrem arreglar un poc, li vàrem vestir un poc, li vàrem donar un poc de professionalitat dins el que era l'amateurisme que hi havia dins el projecte inicial, i vàrem treure el primer disc amb un casset i un LP, amb una portada, a més, que vàrem fer un moment perquè no sabien què posar. Per tant, els inicis van ser tan naturals com s'hi fa. Quan de por la noche li falla un farol. Deixaré el que te'n pegaré dos, perquè ja ve després. Quan començàvem una gravació de Cifar, el primer que se feia era el catering de la gelera. Això era importantíssim. O sigui que abans de començar a pensar, tal, era omplir la gelera de tot el necessari per mantenir el bon ritme de la gravació. La gravació era molt simple d'entendre. Per exemple, primer se gravava la bateria, no? Però per gravar la bateria tothom tocava. El que passa és que només quedava gravat jo. I tu saps que gravar amb en Lluís, amb els colsons baixos per davant tu, que feia voltes? Bueno, les gravacions eren bastant divertides, però, claro, sempre unes normes a seguir una gravació, perquè no se trata de perdre temps. Era un ambient de vespre, per dir-ho així més senzill. És un ambient de vespre que se mantenia aquí a l'estudi durant el dia. Els record que eren un autèntic cachondeo total, absolut, perquè hi havia Lluís, sobretot Lluís, que era sempre ha estat un impresentable en tots els aspectes, en el sentit que ell el que li interessa és que el que se faci, si s'intenta fer en sèrio, mirar a fer de lo possible perquè allò se'n vagi a Norris, no? Jo crec que la part musical per jo ha estat de lo millor que he fet aquí, a Mallorca, per no dir lo millor. I després hi havia la part humorística, aquesta folclòrica mallorquina i tot això, que era un cachondeo tremendo. O sigui, hi havia vegades que no podies acabar ni de gravar, ni de tocar, ni en directe, era tremendo. La música, per ventura, estava ja totalment tancada, o quasi tancada, i s'anava acabant. Però després, la part final de lletra, de les cançons, sempre hi havia aportacions, millores, i a veure com ho podem dir més clar, com ho podem dir més d'això. I s'acabaven de perfilar aquí a l'estudi. Quan estaves a punt de fer veus, o estaves a punt de l'altre de cantar per fer la veu principal, el músic estava concentrat per fer això, sortia ell i mollava dues parides, i tot s'anava a Norris, i les gravacions eren eternes amb aquests aspectes, però molt divertides, molt, molt divertides. Que, clar, això s'havia d'ensenyar, també, perquè havia d'ensenyar anar gat per el concert. El concert també anava gat. Mos ficaren en la burbuja aquesta de gravació, Biel, tu i jo, i havien de... Era el tema d'en Gory Cooper, i havien de fer... Vaques. Havien de fer vaques, i no eren capaços, perquè la tercera vegada que fèiem... Mos fotíem a riure, i vinga... La marítona del Biel. Una altra toma, i en Toni ja perdia els nervis, de, va, tios, en sèrio, que estem per feina, ja han rigut. Vine aquí, niño, ven aquí. Aurín, jincojotas. Vine. És que tenim aquí esports. Què els has fet avui de matí? No t'has anat a menjar? Els concerts funcionaven. Era... La reacció del públic era... El públic que teníem... És que era un públic molt fidel des del primer moment. Entregat. Sí. Érem fans. I els nins, tio. Érem fans. Que pujaven nins de 3 o 4 anys, que pujaven
que pujaven a l'escenari se sabien ses cançons. Se sabien ses cançons millor que nosaltres, que sempre mos hem distingit perquè no mos sabien ses lletres. Especialment millor que jo. En el meu monitor de ses verbenes, ses actuacions, els concerts, en el meu monitor només volia una micona de baix, d'en Just, per empastar bé, i la veu dels cantants. Lo de més ho sentia bé, això, però la veu era primordial, perquè l'havia de sentir claríssims, perquè sobretot en Lázaro era especialista en canviar... No, si no veies les lletres. En canviar les lletres, i clar. I amb bueno. Vos, claro, i havia d'estar allà darrere al tanto. Ara vos cantarem una cançó. Però sí, els canviava. I tenia unes lletres així, damunt l'escenari. Així, però. Com unes cartolines amb unes lletres, per així un miope d'aquests. En canvi, en Lluís se'n recordava sempre de tot. En Lluís no hi havia mai problemes. Però el Lázaro era perillós, no? De totes formes, jo crec que el va caracteritzar precisament que va ser un grup molt potent de directe. La banda que duíem era una banda potent, eren molt bons músics. Nosaltres mos podríem permetre el luxe de ser dos pellassos, perquè darrere hi havia un equip extraordinari. Ho podíem permetre perquè no podíem fer una altra cosa. Totes les cançons que se van muntar, o que se feia de com a les gales, hi havia una espècie de coreografia. Per exemple, quan hi havia una cançó que era d'en Angeleta, se quedava en Lázaro, en el teclista, cantant. I en aquell moment, pues, nosaltres, els altres músics, hi havia quan feien les verbenes, mos posaven una taula d'aquelles de verbena amb unes tovalles de quadres, i damunt les tovalles de quadres hi posaven botifarrons, sobrassada i un porró de vi. Miquel Pieres, que va ser el segon baixista que vam tenir, m'ho podria recordar. Presentava la segona, ell presentava ells. Ell sortia amb un mono que portava a sifar, com a de neteja, i amb unes botes de plàstic fins als genolls. Amb una granera. I se posava a granar i a flitar l'escenari. Vam sopar allà a un restaurant per allà de vora, i en Lluís li encantava sal i oli. Allà el que menjava sempre demanava sal i oli. I vinga, se posava les botes en sal i oli. Però tal que comença l'actuació, i ell mateix diu, joder, de què pensar? Joder, m'he passat perquè vaig fer una pesta. Quan t'obria la boca, quan cantava, no s'aguantava ni ell mateix. Ni ell mateix s'aguantava. Però sap per què era? Perquè li havien fregat dos ais en el micro. Me'n recordo que una vegada vaig substituir en Lluís, perquè en Lluís estava malalt, no sé què li va passar. Bueno, i el vaig substituir ell i va ser terrible, perquè resulta que ell cantava dos o tres tons més per damunt que jo. El seu to de veu era molt més alt. Nosaltres, per coneixement dels temes i tot això, apenas havíem fet ensais, i era Formentera, això, i quan m'ho vaig adonar que no arribava, hi havia temes que no arribava, i va ser un autèntic cachondeo, però... I llavors me'n recordo un dia, allò de tota la seva manera, que en Lázaro se va posar a imitar en Julio Iglesias, cantant els Camelos, i feia volta. Te'n recordo que pegava a l'entrada de E, esperant que digués Matado, i per dir E, dona un gira, fot una volta, Matado, uea! Fa! No podia que deixés jo aquí, és que no podia acabar. No podia acabar de tocar. Tremendo, tremendo. Han tingut molt bons músics i això és el que va donar, diríem, contingut en el grup, encara directe, que era una banda potent. Jo crec que això era el que vol anar molt crèdit, realment, en el grup. Jo he de dir que en Lázaro a mi em va ensenyar una cosa que m'ha quedat per sempre. El blues. El blues. O sigui, ell m'ha ensenyat el blues lento i el blues ràpid. Aquests dos estils. Sí, sí. I el break. El break-com. I jo, als meus alumnes, les ensenyo això. Llavors, quan se'n van a l'aula a estudiar, van superpreparats. Sí, sí. I els catalans li diuen, tu que has après allà a Mallorca, diu, jo el blues lento. Sí, sí, i el blues ràpid. Sí, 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 sí. Això era el Lázaro. Hi ha un moment, això que és, blues lento. Jo crec que el moment en què ens donem compte realment de lo que estava passant i de lo que anava a passar a Mocifar va ser en el segon disc. Sí, mira, jo... El segon disc va ser realment una petada
importants per lo que eren les coses així locals a Mallorca, no? Me record que el meu germà major estava comprant discos a la Galeria Especial, els que eren aquell temps, per Nadal, i anava a comprar un disco per regalar a qualcú i va sortir cercant una cabina i m'ho va telefonar dient, escolta, tu, què he vist? 10 persones que anaven davant jo fent cua comprant regalos i discos i no n'hi havia ni un que no dugués el disco de Cifar. Joder, això és increïble. En vendes a Mallorca, te volia dir a Balears, però en realitat era a Mallorca on se va vendre, era el número total i absolut. Passejar pel carrer Sant Miquel i escoltar per la megafonia a Xeri Ripoll. Em vaig al quiosco, compres diari, i en la contraportada hi havia una foto de Michael Jackson i en el titular posava Ossifar vende más discos que Michael Jackson. La gent va entendre que el que significava, no? Que un grup com Ossifar tingués més èxit que Michael Jackson a Mallorca. La gent ho va agafar com a un èxit també propi. Y vamos ya, amigos, con la segunda entrañable foto familiar. Es esta. Se trata, pertenece a la familia Arboledas, que vienen de Palma de Mallorca, de Baleares, de un lugar maravilloso. Lázaro, qué suerte. Lázaro tiene 38 años, es director de empresa. Sí. Y creo que ha venido con el equipo médico habitual. Pues sí, con mi primo Luis, para empezar. Muy bien, aquí está el primo, que es, yo creo que es su médico de cabecera, porque es médico. Sí. Luis Arboledas. 34 años médico, bienvenido. Bienvenido, muchas gracias. Nos hemos venido aquí con el paciente, que es Lázaro. Nos hemos venido el doctor Isel, que es Tony. O sea que tenemos otro médico. Antonio Isel, 32 años médico, bienvenido también al programa. Muchas gracias. Y creo que además la especialidad de los médicos y del paciente es la música, la canción concretamente. Aquí, aquí. Todos cantan en un grupo que se llama Parsifal, ¿es así el nombre? Ossifal. Ah, Ossifal, Ossifal. Bueno, ah, Ossifa o no fa. Sí. ¿Y cómo hace esto? ¿Cómo fa? ¿Cómo hace? ¿Quién recuerda de aquel par de gemelos? Muy bien, familia Arboledas de Palma de Mallorca, bienvenidos, muchas gracias por vuestra... Reconeixes que veure que van ser gent molt popular. I mos passaven allà totes de tot color, de bones i de dolentes. El que se diu sempre de que quan ets famós o te coneixen, sempre tens puesto en els restaurants i tot això, era vera. Tots els discos van tenir un ressò impressionant. Tots varen vendre molt. Tal vegada els d'Ali Sabas, que ja era un disc també molt pensat, més calculat, va ser el número 1 en vendes. Però vull dir que no forma part d'un màrqueting. Ossifar és natural. Ossifar, nosaltres el màrqueting, diguem, per dir de qualque manera, anava darrere del que era Ossifar. Todo lleno de señales de costera... Una vegada havíem anat a tocar a una discoteca i mos varen fer passar com si fóssim de policia secreta. I aquestes persones que passaven els deien si volien mostrar-nos el bolso i tot això. No, els deien seguretat, seguretat. I van entrar dues polletes molt guapes i ens van dir... Dues què? Dos pollitas, dos mujeres jóvenes, mal pensat. I quan els van mirar que duien en el bolso i no les cacheamos, però quasi. No, les cacheamos. Jo el manco, vaja. El cas és que jo, per motius professionals... No vaig perdonar. El cas, cap d'un temps, per motius professionals, vaig anar a un despatx, a una entrevista que tenia, i hi havia una lota que era responsable d'allà, i em va dir, vostè no se dedica a la música, jo? Vaig dir, bueno, m'hi dedicava. Diu, és que jo, una vegada vaig anar a un concert, i me vaig trobar amb dos policies que van abusar un poquet de nosaltres. I després, quan van veure el grup que començava, éreu vosaltres, jo en aquell moment me volia morir. Aquesta gent que veuen al meu voltant tenen molta conya marinera. Oi que sí, nois? Ara haurien de dir que no i jo quedaria molt bé. Això ho dic perquè ells sempre estan de conya. Són de... Ah, no? Són de ses illes i ells són Ossifar! Recordo una vegada que en Lázaro i en Biel i en Lluís van anar a fer un pregó, els van demanar per fer un pregó de festes a Manacor i se van presentar tots tres amb una tassa de vàter
se varen posar allà a la sala allà on s'havia de fer el pregó, amb una tassa cada un, se varen posar la tassa allà, se varen baixar els calçons i se varen seure la tassa i varen fer el pregó així. I la gent no, lo darrer que s'esperava era que la cosa partís així, perquè a més era un club bastant intel·lectual, que era un club així de cultural i això. Fa dos mesos que no plou. Mira els preus, quina passada. És Nadal, tot val un ou. Temps de festa i de torró, de porcelles i matines. Record que una vegada una verbena, crec recordar que era Campos, va aparèixer un jovenet i li va dir en Biel, mira, jo som un fan vostre, me sé totes les cançons i vos he fet... I me'l va donar un dibuix, que era les nostres caricatures, amb un porcell i fent una miqueta, recreant la història dels camelos. I justament els havien proposat fer una pàgina d'humor en el diari de Mallorca. I li va semblar bona idea fer cada setmana una cançó seva en còmic. En Pau mos va acompanyar tot aquest temps fent unes tires, diríem allà on nosaltres érem els protagonistes i ell, pues, creava situacions. Cada setmana jo feia una cançó de les seves, havia fet una per gust i llavors vaig començar a fer una cada setmana fins que se varen acabar. Llavors varen començar la sèrie de... me varen dir, pues, fes el que vulguis, amb el mateix espai. Vaig començar a fer l'origen de totes les coses, que eren explicacions per el Cifar, de l'origen de totes les coses. Te canto en sos peus en remull. Ocifar va saber trobar el llenguatge per fer l'ironia i la sàtira de la cultura més profunda mallorquina i que la gent va captar molt clarament. La forma de parlar, tant quan en Lluís cantava me voy a comprar una caseta chumacho, o si se deia te'n recuerdas d'aquell par de quemelos, es prona un joc distint. En la vorera, con la moto de un civil. Va ser una idea d'en Lázaro, si no vaig equivocat. Que es diu, si va a Mallorca i a fora estarat. Les lletres eren reflexe de la societat d'aquí, això està clar. És que era una mica un retrato de lo que senties, perquè jo encara me'n recordo d'aquella època, no sé, passejant per Palma un dia hi havia un guàrdia que li estava posant una multa a un senyor major, i el tio va sortir del cotxe i li va dir, és que usted mira muy delgado. Però me'n van donar un premi tot, fa... A bon. Ràdio Nacional de Catalunya, els equips, va ser. Ah, sí? Sí. Jo no era. A la creació lingüística. A la creació lingüística. Ah. No, el cacho teo, no me'n recordo bé, però... A l'idioma élfico. El que és el concepte més d'humor, l'únic referent tal vegada sigui en Xafortesa, que també anava a un públic amb ganes d'escoltar un humor proper, i d'escoltar coses properes i aquestes maneres, no?, que tenia en Xesc. Tal vegada, ja dic, amb un altre concepte més diferent, va ser Ocifar. Fent que és castellanorquín exagerat, que era el que els donava molt, que va pegat, va venir de nou a tota la joventut. I cada verbena que feien era gros.
perquè només mesclaven el mallorquí i el castellà, també el inglès, el que feia falta, i donaven una imatge molt clara de lo que és Mallorca, no? Això, un híbrid, no? De cultures i d'idees i de gent de per tot arreu. D'aquest castellano mallorquín que tenim, crec que és divertit, crec que no hauríem de perdre mai. Ja sé que hi ha molta gent que fa feina perquè no se tingui, però jo penso que s'ha de mantenir. Vam fer un humor mallorquí. I mallorquí me refereix a el que sempre se diu, que mallorquí no només són els que han nascut aquí, sinó els que viuen, no? I estimen la terra. I la veritat és que Ossifar va connectar amb els mallorquins d'arrel i amb els mallorquins importats, també. Era una cosa que li agradava a tothom. Tu, Lluís, si haguessis d'apostar per quines cançons, per exemple, si avui el grup existís i ara tinguéssim un concert, Lluís, per tu quines cançons creus que la gent estaria esperant? Xeris, Los Gemelos, El Paso Doble... De lletra, d'ambientació musical, de producció, a Xeris Ripoll. Un dels temes que jo m'agradava més era el Telefonamé, perquè era un tema de molta marxa. Jo amb aquest en som en totes del primer disco. Jo crec que és l'origen, l'arrel. I a vegades quan me demanen quina cançó posaries per reflexar un poquet el que era Ossifar, jo normalment, i és una cançó que no té a la tal vegada un contingut crític, i sí, que és L'Amo Pat d'Assassini. Jo crec que representa molt bé tot l'univers d'Ossifar, no? És que n'hi ha moltes. N'hi ha les cançons que és que no me'n recordo. Sí, ara ahir mateix recordàvem, vàrem fer una porcella i va sortir-se de la porcella i es quemelos. Un torero valiente. Jo sé que me'n record molt de ser de los quemelos. En Xèrif Ripoll, no era també d'ells? I se posa allà amb a full. El part de gemelos sempre ha quedat, aquesta. No sé com anava més, però sí que a mi me'n recorda la porcella. Els gemelos, el Xeri Ripoll... Vamos a un racó que te'n pega de dos quan no hi ha gente, aquesta m'agradava molt. Indiana Pons, Indiana Pons, tapa la porcella de dins el forn. Indiana Pons, Indiana Pons, Indiana Pons, tapa la porcella de forn. Jo, les festes que vaig, i jo, a vegades el meu fill, solen cantar una que deia Estoy escalivado de tu amor y ya no me escarrufa. Porque siempre que has cenado coliflor, te tiras cada bufa. Pues yo me quedaría lo millor en Tòfol Colom, que també m'agrada molt, on Dalí Seves, o s'ha buidat. És l'estandard per jo, d'Ossifar, perquè encara vas a la gent i li dius és que me lo diu, te'n recordes, eh? Te'n recordes. Hombre, jo crec que és que meu gust també va crear història. ¿Te recuerdas del que me lo he perdido? Lo he encontrado en su butifarrón. Por eso he decidido venderlo urgentemente y como un presidente he preferido partir a Brasil. A Brasil. A Brasil. Quan nosaltres deim que ets a darrere, ets a darrere. Lo d'antes ho hem dit només per fer tal. Ara, en sèrio, una cançó que volem dedicar-vos és la darrera cançó que se va de gravar en el darrer disco, ja no n'hi haurà més, ni cançons ni discos, pensava bé. Decidim aturar perquè no estem satisfets de lo que som capaços de transmetre
a través de les nostres feines, a través de, del disc i a través dels concerts. El Sifar se va aturar perquè estem a una illa, l'illa és finita, o sigui, l'illa quan has fet uns anys, has fet un concert i això, necessites expandir, necessites sortir. No, jo crec que el que els ha passat a molta de gent, no només al Sifar, sinó a molta gent que actuacions, i feina, ensaio, i s'arriben a cremar, o vulguis o no vulguis, i la mateixa rutina cada dia, mal de mi em veig 2.000 o 3.000 persones de davant que te pega un bot. La manca de frescura jo crec que era molt important, és a dir, fer discos mos havia deixat de divertir tant com mos divertia en el principi. Era el moment per deixar un bon record en el seu públic, per deixar un bon record musical, com un bon testimoni, que se van retirar molt de temps, i això és de greix. Però dins Sifar també hi havia persones molt importants dins el grup que tenien altres activitats personals i que a un moment determinat, pues, supos que també estan entre dos mons diferents, molt diferents, no? La música i el seu món personal a nivell professional. La veritat és que es que varen fer bé. Després que m'haurà donat la raó. Ells ho tenien molt clar. El Lázaro i el Lluís i en Biel eren tres persones extremadament llestes i intel·ligents i sabien perfectament el que feien. I si aturaren va ser perquè els consideraven que era el moment. Jo crec que el darrer, que el títol ja ho dic tot, no? Pixar i lleure, va ser aquest punt culminant de veure que aquesta gent tenia sentit comú i que es va retirar en el moment que tocava. Passejant tot dos passaran. Mon pare el que venia a fer era creava el tema, composava el tema, l'arranjava i després sempre solien venir, me'n recordo que venia en Lluís i en Llàcer, i se posaven allà, se ficaven dins el quarto i jiji jaja, d'una forma un poc entre cachondeo i fent feina de veres, pues anaven fent, ells feien la lletra i mon pare li anava mostrant el que tenia de música i anaven arranjant, no, ara aquí, això, ara tal. Com que eres professional, per dir-ho de qualque manera, de la música en el grup, li donava una mica de job, per dir-ho de qualque manera, d'estabilitat, no?, o de tranquil·litat, també. Perquè en Lázaro i jo mos desenteníem bastant, és a dir, nosaltres fèiem la feina guapa, per dir-ho de qualque manera, d'escriure, d'una mica proposar idees i tal, i Biel després se currava la música, se currava les arregles, se currava quedar amb els músics, a veure com fèiem això. En Biel i jo vàrem tocar plegats quan ens tardàvem els 20 anys i vam estar un sèrie d'anys compartint grup. A posteriori ens van seguir veient. I bé, pues, hi havia lògicament també una relació personal. La notícia de la mort d'en Biel va ser un cop inesperat i molt, una persona tan jove, amb projectes personals també a nivell de parella, en fi, amb moltes possibilitats a nivell musical, pues, com molt dur d'assimilar. Biel tenia, en aquest aspecte, era una persona tremendament disciplinada. Així com en la seva vida diària i tal podia ser més desordenat perquè finalment era un artista, però quan s'aporava el tema del disc en marxa era tremendament disciplinat. Ja era el màxim responsable perquè era realment un productor bo. Biel. Era un bon productor perquè deia a cada músic què era el que havia de fer. Sense la bateria me deia jo, això, ha de sonar així. Clar, ell tenia molt clar dins el cap com havia de sonar aquella música. Se varen juntar totes les generacions dels Sifar, no? Tots els músics que havien tocat antigament, des de l'escola TV Verosimil fins en els darrers, músics que no m'ho havien tornat a veure pus, i tots varen fer un poquet el seu trosset. Veure la plaça major plena, que jo que sé, 100.000 de persones que hi havia, veure gent petita, gent més major, tot tipus de gent que cantava i que... En fi, jo em vaig sentir molt, molt bé, aquest concert. Em vaig passar un gustet. I el grup va sonar
com sempre. Ho vaig viure a ball d'escenari i són aquestes coses íntimes que te provoquen, però que veus que encara ets molt humà, no? I que tens sentiments i que te provoca moltíssimes de coses. També hi havia aquesta contradicció, no? De recordar en Biel en Beaumont les seves cançons. I jo m'agrada molt. Va ser una festa molt guapa. En lloc de ser una despedida trista, pues va ser com dir... Mira, Biel, encara per aquí. Encara mira tot el que arrossegues. Vaig tenir l'orgull de poder pujar damunt l'escenari amb el Lázaro i estar allà pues, un parell de minutet per compartir l'homenatge en Biel. I van tenir la mateixa sort, el mateix reconeixement, la mateixa fortuna que ha tingut sempre els Ifaris, que la gent se va volcar. Estem xerrant d'un concert que fèiem coincidint amb hora i dia amb un partit de futbol com el Mallorca-Barça. Ai, cert, i la plaça Major se va posar a tope. No que havia Déu. Me va encantar el moment que va pujar el seu fill, en Guillem, que ara és un músic més fantàstic, no? Que té una banda collonuda, no? que segueix totalment diferent de lo que feia son pare, però que segueix dins l'òrbita musical. I quan va pujar en Guillem Mesquida, pues, va ser un punt molt, diguem, molt emocionant. No? És un moment un poc emotiu, saps? Veure les imatges de... Feia poc, també, veure les imatges de ton pare allà, pantalla gigante. Però, bueno, va ser xulo. Jo el que no vaig comprendre és una cosa. No. Me vaig poder pintar la camiseta. Dic, va per tu, Biel. Vendo pel Corsa. Pos data, vendo pel Corsa. I va haver un periodista que no ho va entendre, això. Lo de sopa el Corsa, claro. A l'Ombiel. I dic, home, ha que aprofitar que sortim per la tele. Érem una mica tases, fèiem moltes gamberrades, mos han permès fer coses que no... Som. Lo que passa és que ara no ho fem en públic. Però... normals a un escenari. I ells ho agafaven amb tota naturalitat i se posaven bomba, realment. Mos ho fèiem passar mal. La clau és l'humor fora de límits. Jo crec que vam fer algo proper a la gent, que la gent se sentia identificada amb aquella forma de fer. O sigui, ells realment se'n fotien de tot. La clau de l'èxit d'Ocifar jo crec que va ser públic. Van tenir perfectament el discurs d'Ocifar. Jo crec que el públic, a més, des de nins, padrins, intel·lectuals, no intel·lectuals, primer, les lletres. Després, la manera de sortir a escena. Vull dir que era d'una manera de sortir despreocupada. Com si sortiguessis davant d'amics. No en pla... I llavors, que en el moment que va sortir Ocifar, era el moment d'Ocifar. I se sabien enrotllant la gent, i tots igual. Hi havia una simpatia. Hi havia una simpatia damunt que potser tenia mal de panxa, tenia mal de queixal, però ell no ho notava. Tant la fórmula se dona des d'un punt de vista, des d'una part màgica, és una coincidència. I s'està en el moment adequat, en sa capacitat d'expressar, de comunicar i de connectar en aquell moment en el teu públic. I Ocifar ho va fer. El va ser musicalment, Ocifar s'ha quedat. Qualsevol músic podria tocar, perquè totes tenen do i en sol. És a dir, no hi havia res en re menor. Tot serà igual. Ai, no. La clau dels èxits d'Ocifar. La veritat és que mai no ho he pensat, però és que no ho sé. Mira, jo te diré una cosa. Jo som de Sant Macià i allà hi havia un home a la Montameu de Sant Mola que deia això, en aquesta vida només hi ha dues coses importants, gemella i caramella. Això és la filosofia era un poc en altre, l'altre que fèiem, riure, i ja està. Coses fàcils, un principi molt bàsic de la que és el divertiment, i la gent va sintonitzar i ja està. Soy sentado al excusado. No puedo aguantar más tiempo así. Cada vez salgo desbravonado.
de tanto apretar me siente morir. Dos veces te pido que vuelves. Sé que no he estado un hombre por ti. Que te han ganado malas mujeres. Soy arrepentido y te quiero decir. Desde que descuido, tengo morenas y tengo mucho sufrimiento. Con supositorios a docenas y no puedo ir del cuerpo. Looking for Cagaro. No puedo obrar. Hi, this is Ossifar from Alabama. Un saludo todo Mallorca. Dos mesos que no plau. Mires preus, quina passada. És Nadal, tot va un or. Temps de festa i de torró, de porcelles i matines. He donat molta caspa, he ajudat a fer nedar. Recordo que una vegada una verbena, crec recordar que era Campos, va aparèixer un jovenet i li va dir en Biel, mira, jo som un fan vostre, me sé totes les cançons i vos he fet... I va donar un dibuix, que era les nostres caricatures, amb un porcell i fent una miqueta, recreant la història dels camelos. I justament els havien proposat fer una pàgina del món al diari de Mallorca. I li va semblar bona idea fer cada setmana una cançó seva en còmic. En Pau mos va acompanyar tot aquest temps fent unes tires, diríem allà on nosaltres érem els protagonistes i ell, pues, creava situacions. Cada setmana jo feia una cançó de les seves, havia fet una per gust i llavors vaig començar a fer una cada setmana fins que se varen acabar. Llavors varen començar la sèrie de... Me varen dir, pues, fes el que vulguis amb el mateix espai. I vaig començar a fer l'origen de totes les coses, que eren explicacions per Ossifar, de l'origen de totes les coses. I canto amb sos peus en remull. Ossifar va saber trobar el llenguatge per fer l'ironia i la sàtira de la cultura més profunda mallorquina i que la gent va captar molt clarament. La forma de parlar, tant quan en Lluís cantava me vaig comprar una caseta xumacho, o si se deia te'n recuerdas d'aquell par de quemelos, es prona un joc d'estil. En la vorera, con la moto de un civil. Va ser una idea de Lázaro, si no vaig equivocat. Que escriu, si va, en Mallorca a fora estarat. Les lletres eren reflexe de la societat d'aquí, això està clar. És que era una mica un retrato de lo que senties, perquè jo encara me'n recordo d'aquella època, no sé, passejant per Palma un dia hi havia un guàrdia que li estava posant una multa a un senyor major, i el tio va sortir del cotxe i li va dir, és que vostè mira muy delgado. Però me van donar un premi tot, fa... A bon. Ràdio Nacional de Catalunya, els equips, va ser. Ah, sí. A la creació lingüística. A la creació lingüística.
No, no, el cachondeo, algo, no me'n recordo bé, però... L'idioma élfico. El que és el concepte més d'humor, l'únic referent tal vegada sigui en Xafortesa, que també anava a un públic amb ganes d'escoltar un humor proper i d'escoltar coses properes i aquestes maneres, no?, que tenia en Xesc. Tal vegada, ja dic, amb un altre concepte més diferent, va ser Ossifar. Fent que és castellanorquín, exagerat, que era el que els donava molt, que va pegar, va venir de nou a tota la joventut. I cada verbena que feien, era gros. Perquè només mesclaven el mallorquí i el castellà, també el inglès, el que feia falta. I donaven una imatge molt clara de lo que és Mallorca, no? Això, un híbrid, no?, de cultures i d'idees i de gent per tot arreu. D'aquest castellano mallorquín que tenim, crec que és divertit, crec que no hauríem de perdre mai. Ja sé que hi ha molta gent que fa feina perquè no se tingui, però allò penso que s'ha de mantenir. Varen fer un humor mallorquí. I mallorquí me refereix a el que sempre se diu, que mallorquins no només són els que han nascut aquí, sinó els que viuen, no?, i estimen la terra. I la veritat és que Ossifar va connectar amb els mallorquins d'arrel i amb els mallorquins importats, també. Era una cosa que li agradava a tothom. Tu, Lluís, si haguessis d'apostar per quines cançons, per exemple, si avui el grup existís i ara tinguéssim un concert, avui ves per tu quines cançons creus que la gent estaria esperant? Xeris, Los Quemelos, El Paso Doble... De lletra, d'ambientació musical, de producció, a Xeris Ripoll. Un dels temes que jo m'agradava més era el Telefonamé, perquè era un tema de molta marxa. Jo amb aquest any som amb totes del primer disco. Jo crec que és l'origen, l'arrel. I a vegades quan me demanen quina cançó posaries per reflexar un poquet el que era Ossifar, jo normalment, i és una cançó que no té a tal vegada un contingut crític, i sí, que és L'Amo Pat d'Assassini. Jo crec que representa molt bé tot l'univers d'Ossifar, no? És que n'hi ha moltes. N'hi ha les cançons que me... És que no me'n recordo. Sí, ara ahir mateix recordàvem... Varen fer una porcella i va sortir-se de la porcella i els quemelos. Un torero valiente. Jo sé que me'n record molt de ser de los quemelos. En Xèrif Ripoll, no era també d'ells. I se posa llem a full. El part de gemelos sempre ha quedat, aquesta. No sé com anava més, però sí que a mi me'n recorda la porcella. Gemelos, Xèrif Ripoll. Vamos, és un racó que te'n pega de dos quan no hi ha gente. Aquesta m'ho agradava molt. India. I per dir, dona un gira, fot una volta matada, uéa! Fa, no podia deixar això aquí, és que no podia acabar. No podia acabar de tocar. Tremendo, tremendo. Han tingut molt bons músics i això és el que va donar, diríem, contingut en el grup de cara directa, que era una banda potent. Jo crec que això era el que vol anar molt crèdit, realment, en el grup. Jo he de dir que en Lázaro a mi em va ensenyar una cosa que m'ha quedat per sempre. El blues. El blues. O sigui, ell m'ha ensenyat el blues lento i el blues ràpid. Aquests dos estils. Sí, sí. I el break. El break. El break com. Break-up. El break-up. I jo, als meus alumnes, les ensenyo això. Llavors, quan se'n van a l'aula a estudiar, van superpreparats. Sí, sí. I el català li diuen, tu que has après allà a Mallorca? Diu, jo, el blues lento. Sí, sí, sí. I el blues ràpid. Sí. Això era el Lázaro. Hi ha un moment, això que és, un blues lento. Jo crec que el moment en què ens donem compte realment de lo que estava passant i de lo que anava a passar a Ossifar va ser en el segon disc. Sí, mira, jo... El segon disc va ser realment una petada important per lo que eren les coses així locals a Mallorca, no? Jo record que el meu germà major estava comprant discos a la Galeria Especial, que eren aquell temps, per Nadal, i anava a comprar un disco per regalar a qualcú i va sortir cercant una cabina i m'ho va telefonar dient, escolta, tu, què he vist?
10 persones que anaven davant jo fent cua comprant regalos i discos, i no n'hi havia ni un que no dugués el disc a Lucifer. Joder, això és increïble. En vendes a Mallorca, te volia dir a Balears, però en realitat era a Mallorca on se va vendre, era el número total i absolut. Passejar pel carrer Sant Miquel i escoltar per la megafonia a Xeri Ripoll. Em vaig anar al quiosco, compres diari, i en la contraportada hi havia una foto de Michael Jackson i en el titular posava Lucifer vende més discos que Michael Jackson. La gent va entendre que el que significava, no? Que un grup com Lucifer tingués més èxit que Michael Jackson a Mallorca, la gent ho va agafar com un èxit també propi. Y vamos ya, amigos, con la segunda entrañable foto familiar. Es esta. Se trata, pertenece a la familia Arboledas, que vienen de Palma de Mallorca, de Baleares, de un lugar maravilloso. Lázaro, qué suerte. Lázaro tiene 38 años, es director de empresa. Sí. Y creo que ha venido con el equipo médico habitual. Pues sí, con mi primo Luis, para empezar. Muy bien, aquí está el primo, que es, yo creo que es su médico de cabecera, porque es médico. Sí. Luis Arboledas, 34 años, médico, bienvenido. Bienvenido, muchas gracias. Nos hemos venido aquí con el paciente, que es Lázaro. Nos hemos venido el doctor Iser, que es Tony. O sea que tenemos otro médico, Antonio Iser, 32 años médico. Bienvenido también al programa. Muchas gracias. Y creo que además la especialidad de los médicos y del paciente es la música, la canción concretamente. Aquí. Todos cantan en un grupo que se llama Parsifal, ¿es así el nombre? Ocifal. Ah, Ocifal. Bueno, Ocifa o no fa. Sí. ¿Y cómo hace esto? ¿Cómo fa? ¿Cómo hace? Recuerda. De aquel par de gemelos. Muy bien, família Arboledas de Palma de Mallorca, bienvenidos, muchas gracias por vuestro... Reconeixes que és veritat que van ser gent molt popular i mos passaven a anar totes de tot color, de bones i de dolentes. El que se diu sempre de que quan ets famós o te coneixen sempre tens puesto en els restaurants i tot això, era vera. Tots els discos van tenir un ressò impressionant. Tots varen vendre molt. Tal vegada el d'Ali Sabas, que ja era un disc també molt pensat, més calculat, va ser el número 1 en vendes. Però vull dir que no forma part d'un màrqueting. El Lucifer és natural. El Lucifer, nosaltres el màrqueting, diguem, per dir de qualque manera, anava darrere del que era el Lucifer. Todo lleno de señales de costera. Una vegada havíem anat a tocar a una discoteca i ens varen fer passar com si fóssim de policia secreta i aquestes persones que passaven els deien si volien mostrar-nos el bolso i tot això. No, li deien seguretat. I varen entrar dues polletes molt guapes i ens varen dir... Dues què? Dos pollitas, dos mujeres jóvenes. Mal pensat. I quan... Els van mirar que duien en el bolso i no les catxeamos, però quasi. No, les catxeamos. Jo el manco, vaja. El cas és que jo, per motius professionals... No vaig perdonar. El cas, cap d'un temps, per motius professionals, vaig anar a un despatx, a una entrevista que tenia, i hi havia una lota que era responsable d'allà, i em va dir, vostè no se dedica a la música, jo... Vaig dir, bueno, m'hi dedicava. Diu, és que jo una vegada vaig anar a un concert i me vaig trobar amb dos policies que varen abusar un poquet de nosaltres. I després, quan varen veure el grup que començava, éreu vosaltres, jo en aquell moment me volia morir. Aquesta gent que veuen al meu voltant tenen molta conya marinera. Oi que sí, no és? Ara haurien de dir que no i jo quedaria molt bé. Això ho dic perquè ells sempre estan de conya. Són de... Ah, no? Són de les illes i ells són Lucifer! Recordo una vegada que en Lázaro i en Biel i en Lluís van anar a fer un pregó, els van demanar per fer un pregó de festes a Manacor i se van presentar tots tres amb una tassa de vàter, se van posar allà a la sala on s'havia de fer el pregó, amb una tassa cada un, se van
se van posar la tassa allà, se van baixar els calçons i se van seure la tassa i van fer espregó així. I la gent no, lo darrer que s'esperava era que la cosa partís així, perquè a més era un club bastant intel·lectual, que era un club així de cultural i això. Indiana Bons, Indiana Bons, tapes la porcella de dins el forn. Indiana Bons, Indiana Bons, Indiana Bons, la jo les festes que vaig jo, a vegades el meu fill solen cantar una que deia Estoy escalivado de tu amor y ya no me escarrufa. Porque siempre que has cenado coliflor te tiras cada bufa. Pues yo me quedaría lo millor en Toffol Colom, que també m'agrada molt. On Dali Seves, o s'ha buidat. Si també vull qualque dia. Toffol Colom, de fer la mitja guatx i sol. Toffol Colom. És l'estandard per jo, no se li fa, perquè encara vas a la gent i li dius és que me lo diu, te'n recordes, eh? Te'n recordes. Hombre, jo crec que el Camelos també va crear història. ¿Te'n recuerdas del Camelo perdido? Lo he encontrado en su butifarro. Por eso he decidido venderlo urgentemente y como un presidente he preferido partir a Brasil. ¿Qué va a hacer? A Brasil. A Brasil. Quan nosaltres deim que ets a darrere, ets a darrere. Lo d'antes ho han dit només per fer tal. Ara, en sèrio, una cançó que volem dedicar-vos és la darrera cançó que se va de gravar en el darrer disco, ja no n'hi haurà més, ni cançons ni discos, pensava bé. Decidim aturar perquè no estarem satisfets de lo que som capaços de transmetre a través de les nostres feines, a través del disc i a través dels concerts. El Xifar se va aturar perquè estem a una illa, l'illa és finita, o sigui, l'illa quan has fet uns anys, has fet un concert i això, necessites expandir, necessites sortir. No, jo crec que el que li ha passat a molta gent, no només al Xifar, sinó a molta gent que actuacions i feina, ensaios, i s'arriben a cremar, o vulguis o no vulguis, i la mateixa rutina cada dia, malament vegis 2.000 o 3.000 persones de davant que te peguen un bot. La manca de frescura jo crec que era molt important, és a dir, fer discos mos havia deixat de divertir tant com mos divertia en el principi. Era el moment per deixar un bon record en el seu públic, per deixar un bon record musical, com un bon testimoni, que se van retirar molt de temps, i això és de greix. Però dins Ocifar també hi havia persones molt importants dins el grup que tenien altres activitats personals i que a un moment determinat, supos que devien estar entre dos mons diferents, molt diferents, no? La música i el seu món personal a nivell professional. La veritat és que es que varen fer bé. Els temps, després que m'ho ha donat la raó. Ells ho tenien molt clar. El Lázaro i el Lluís i en Biel eren tres persones extremadament llestes i intel·ligents i sabien perfectament el que feien. I si aturaren va ser perquè els consideraven que era el moment. Jo crec que el darrer, que el títol ja ho he dit tot, no? Pixar i lleure, va ser aquest punt culminant de veure que aquesta gent tenia sentit comú i que es va retirar en el moment que tocava. Passejant tot dos passarà. Mon pare el que venia a fer era creava el tema, composava el tema, l'arranjava i després
siempre solían venir, me recuerdo que venía en Lluís y en Llàcer, y se posaban allá, se ficaban en dins el cuarto y jiji, jaja, de una forma un poco entre cachondeo y fent feina de veres, pues anaven fent, ells feien la lletra y mon pare les anava mostrant lo que tenía de música y anaven arranjant, no, ara aquí, això, ara tal. Com que eres professional, per dir-ho de qualque manera, de la música en el grupo, li donava una mica de... Jo, per dir-ho de qualque manera, d'estabilitat, no?, o de tranquil·litat, també. Perquè en Lázaro i jo mos desenteníem bastant, és a dir, nosaltres fèiem la feina guapa, per dir-ho de qualque manera, d'escriure, d'una mica proposar idees i tal, i Biel després se currava la música, se currava els arreglos, se currava... quedar amb els músics, a veure com fèiem això. En Biel i jo vàrem tocar plegats quan ens tardàvem els 20 anys i vam estar un sèrie d'anys compartint grup. A posteriori ens van seguir veient. I bé, pues, hi havia lògicament també una relació personal. La notícia de la mort d'en Biel va ser un cop inesperat i molt, molt, una persona tan jove, amb projectes personals també a nivell de parella, en fi, amb moltes possibilitats a nivell musical, pues, com molt, molt, molt dur d'assimilar. I ell tenia, era, amb aquest aspecte, era una persona tremendament disciplinada. Així com en la seva vida diària i tal podria ser més desordenat perquè finalment era un artista, però quan s'aporava el tema del disc en marxa era tremendament disciplinat. Ja era el màxim responsable, perquè amb en Lluís en sos colçons baixos per davant tu, que feia voltes. Bueno, les gravacions eren bastant divertides, però, claro, sempre hi ha unes normes a seguir la gravació, perquè no se trata de perdre temps. Era un ambient de vespre, per dir-ho així més senzill. Un ambient de vespre que se mantenia aquí a l'estudi durant el dia. El record que era un autèntic cachondeo total, absolut, perquè hi havia Lluís, sobretot Lluís, que era sempre ha estat un impresentable en tots els aspectes, en el sentit que ell el que li interessa és que el que se faci, si s'intenta fer en sèrio, mirar a fer de lo possible perquè allò se'n vagi en orris, no? Jo crec que la part musical... per jo ha estat de lo millor que he fet aquí, a Mallorca, per no dir lo millor. I després hi havia la part humorística, aquesta folclòrica, mallorquina i tot això, que era un cachondeo tremendo. O sigui, hi havia vegades que no podies acabar ni de gravar, ni de tocar, ni en directe, era tremendo. La música, per ventura, estava ja totalment tancada, o quasi tancada, i s'anava acabant. Però després, la part final de lletra, de les cançons, sempre hi havia aportacions, millores, i a veure com ho podem dir més clar, com ho podem dir més d'això. I s'acabaven de perfilar aquí a l'estudi. Quan estaves a punt de fer bous, o estaves a punt de l'altre de cantar per fer la bou principal, o un músic que estava concentrat per fer això, sortia ell i mollava dues parides, i tots anaven orris, i les gravacions eren eternes amb aquest aspecte, però molt divertides, molt, molt divertides. Que clar, això s'havia d'ensenyar també, perquè... havia d'ensenyar anar gat per el concert, i el concert també anava gat. Mos ficaren en la burbuja aquesta de gravació, Biel, tu i jo, i era el tema d'en Gory Cooper, i havien de fer... Vaques. Havien de fer vaques, i no eren capaços, perquè la tercera vegada que fèiem... Mos fotíem a riure, i vinga... Una altra toma, una altra toma, i en Pan ja perdia els nervis, va, tios, en sèrio, que estem per feina, estem per feina, ja han rigut, ja han rigut. Vine aquí, niño, vine aquí. Jincojotas. Vine. És que tenim aquí esports. Què els has fet avui de matí? No t'has donat menjar. Els concerts funcionaven. La reacció del públic que teníem
Es que era un públic molt fidel des del primer moment. I... Entregat. Sí. Érem fans. I els nins, tio. Érem fans. Que pujaven nins de 3 o 4 anys, que pujaven a l'escenari i se sabien ses cançons. Se sabien ses cançons millor que nosaltres, que sempre mos hem distingit perquè no mos sabien ses lletres. Especialment millor que jo. En el meu monitor de ses verbenes, les actuacions, els concerts, en el meu monitor només volia una micona de baix, d'en Just, per empastar bé, i la veu dels cantants. Lo de més ho sentia bé, això, però la veu era primordial, perquè l'havia de sentir claríssims, perquè, sobretot en el Lázaro, era especialista en canviar... No, si no veies les lletres. En canviar les lletres, i clar. I amb bueno, ovos, claro. I havia d'estar allà darrere, al tanto. Però sí, els canviava. I tenia unes lletres així, damunt l'escenari. Així, però. Com unes cartolines, amb unes lletres, per així, un miope d'aquests. En canvi, Lluís se'n recordava sempre de tot. En Lluís no hi havia mai problemes. Però el Lázaro era perillós, eh? De totes formes, jo crec que el va caracteritzar precisament que va ser un grup molt potent de directe. La banda que duíem era una banda potent, eren molt bons músics. Nosaltres mos podríem permetre el luxe de ser dos pellassos, perquè darrere hi havia un equip extraordinari. Però ho podíem permetre perquè no podíem fer una altra cosa. Totes les cançons que se van muntar, o que se feia de com a les gales, hi havia una espècie de coreografia. Per exemple, quan hi havia una cançó que era d'Angeleta, se quedava en Lázaro, en el teclista, cantant. I en aquell moment, pues, nosaltres, els altres músics, hi havia quan feien les verbenes, ens posaven una taula d'aquelles de verbena amb unes tovalles de quadres, i damunt les tovalles de quadres hi posaven botifarrons, sobrassada i un porró de vi. Miquel Pieres, que va ser el segon baixista que vam tenir, m'ho pareix recordar. Presentava la segona, ell presentava ell. Ell sortia amb un mono que posava bocifar, com a de neteja, i amb unes botes de plàstic fins als genolls. Amb una granera. I se posava a granar i a flitar l'escenari. Anava a sopar allà, un restaurant per allà de vora, i en Lluís li encantava sal i oli. Allà el que menjava sempre demanava sal i oli. I vinga, se posava les botes en sal i oli. Total, que comença l'actuació, i ell mateix diu, de què he pensat? Joder, m'he passat. M'he passat perquè havia fet una pesta. Quan t'obria la boca, quan cantava, no s'aguantava ni ell mateix. Ni ell mateix s'aguantava. Però sap per què era? Perquè li havien fregat dos ais en el micro. Me'n recordo que una vegada vaig substituir en Lluís, perquè Lluís estava malalt, no sé què li va passar. I el vaig substituir ell i va ser terrible, perquè resulta que ell cantava dos o tres tons més per damunt que jo. El seu to de veu era molt més alt. Nosaltres, per el coneixement dels temes i tot això, apenes havíem fet ensais, i era Formentera, això, i quan m'ho vaig adonar que no arribava, hi havia temes que no arribava, i va ser un autèntic cachondeo, però... I llavors me'n recordo un dia, allò és de tota la seva manera, que en Lázaro se va posar a imitar Julio Iglesias, cantant els Quemelos, i feia volta. Te'n recordo que pegava a l'entrada de i esperant que digués matado. Thank you.
famílies d'aquesta plaça no doneu cap carabassa, tots els lots ja van lançats, volen ballar. Masques, no sigueu peruts, que ja te teniu peluts, ses al·lotes estafant. Com va començar tot el lío, en el final? Perquè m'has contat històries en vegades. Com va començar en el final? Les coses comencen pel principi. Joder, tio. Ja l'havies pegat en el daiquiri. Ja l'he pegat una mica. Bé, tio. Tu coneixes en Toni, en Toni Zen? Què? Sí. És un tipus molt inquiet i... Li feies les inspeccions, tio. Deves el 83 o por ahí. Armava un pollo allà a Sant de la Pau, feia sopars i tal, i venien... Jo he vist un vídeo d'això. Sí, sí. Apareixien músics, convidaven músics, fèiem una torrada, i un d'aquests vespres la gent intercanviava els instruments, i un bateria tocava el piano, el baixista tocava la guitarra. Començàrem a cantar malament a posta, la música sonava malament. Els qui tocava la bateria tocava el baix, els qui tocava el baix tocava la guitarra. I se va poder fer, una música infumable. En aquell moment hi va haver un músic que va dir la paraula Lucifer. En Pieres va arribar, Miquel Pieres, i va dir, això és horrorós. Aquest grup s'hauria de dir Lucifer, perquè fa una pudor. Perquè són una merda. El nom que me van dir a mi, Lázaro i els companyeros, això tenia que ser, inverosímil col·lectiu per anar acabant. I jo vaig fer i vaig dir, no, això no, això és molt llarg, jo no me'n recordaré d'això. Fins que tocaré amb aquesta banda i no me'n recordo el nom. Diu, això tindria que ser Lucifer. Organització Simfònica Singular i Femelles a Rou. Quan me'n van adonar compte, van tenir 6 o 7 temes que havien sortit així de no res, de 4 bromes. Quan van muntar primer Lucifer, pues, no se va fer per fer actuació, ni per fer ni anar, ni lançar-nos a tope, sinó només era tocar 4 barets de companyeros. Just en el 85 van fer una maqueta amb en Àngel Maldonado, amb Tolo Vergues, amb en... Jo la vaig sentir, aquesta maqueta, a casa d'en Toni. En Toni Zern, amb Pep Aguiló, i tenia molt poc temes. Però aquesta maqueta va circular com si fos una espècie de disco pirata. Aquella maqueta, fora d'on ens compte, se varen anar fent copis i copis i copis i copis per dir Mallorca, de tal forma que quan me'n van adonar compte hi havia mi Mallorca que ho coneixia Lucifer. Va arrencar amb un casset domèstic que estava donant voltes per tot, no? I que hi ha moltíssima de gent s'estava copiant, no? El que ara se fa amb els CDs, se fa amb els cassets. Però la veritat és que va ser una autèntica jugada, aquesta maqueta, perquè era curiós. Anàvem a un bar, un pub de copes, i posaven aquesta maqueta i anaves a dir, i deies, escolta, i això que has posat? Això és un grup que no existeix, que sí, que tal... Un grup que no existeix. I que són l'hòstia i per al no sé... Misteri, saps? Misteri. La dintre de mi és que em fa bon. No tenc... Toni i en Tolo estaven liats amb altres projectes i en aquell moment no podien. Molt van conèixer els suros. Tu duies 5 estat... gintònics aquí en fila i va dir, no te puedo dar la mano, compañero. Van agafar aquest casset mateix, el vàrem arreglar un poc, li vàrem vestir un poc, li vàrem donar un poc de professionalitat dins el que era l'amateurisme que hi havia dins el projecte inicial, i vàrem treure el primer disc amb un casset i un LP, amb una portada, a més, que vàrem fer un moment perquè no sabien què posar. Per tant, els inicis van ser tan naturals com s'hi fa. Quando por la noche voy para un farol. Deixaré el que te'n pegaré dos perquè ja ve després.
Quan començàvem una gravació de Cifar, el primer que se feia era el catering de la gelera. Això era importantíssim. Abans de començar a pensar, tal, era omplir la gelera de tot el necessari per mantenir el bon ritme de la gravació. La gravació era molt simple d'entendre. Per exemple, el primer se gravava la bateria, no? Però per gravar la bateria tothom tocava. El que passa és que només quedava gravat jo. I tu saps que gravar